Bueno, avui farem la volta a la illa de Rapa Nui, de la illa de Pasqua. A veure si he posat el... No hi ha ningú per aquí. El primer que farem és, a veure, tot funciona. Gas, tal... Flaps, vale. Estan posats els frenos. Està posat això, vale. Bé, a veure... El primer és... A veure si tenim... Vale, el primer que hem de fer és... posar en marxa switches, master on, battery on, engeguem una mica el trasto, vale. Això... Anem a fer la volta. Va, a veure. Això està bé. Els alerons estan bé. Els llums, a veure, posem els llums. No, traiem els llums de targetxa. Va. Llums de targetxa funciona. Navegació. Vale. Extrovert. Vale. Això està deslligat. Està... Això s'hi haurà combustible. Posa combustible, no? Ui, està bastant fluixet, això. Això hauria d'haver alguna cosa. Ah, vale, sí que veiem. Es veu que el combustible al fondo. Vale. Els xocs estan fora. Mirem que no hi hagi aigua en el... No hi ha aigua en el... Va, això està posat. Els xocs fora. Les pales estan bé, els filtres estan bé. Mirem l'oli. Espera que està fred. Ups. Vale, ja fins... La marca està per aquí, per tant, i l'oli està net. Tanquem. L'altre tanc de combustible. L'obrim. Vale, això està ple. Tanquem. Següent punt, aquests els xocs estan fora. Això està deslligat. Això està calent. Pitot. Vale, les llums. Tot funciona. Perfecte. Els flaps aquests funcionen. Això també està rígid. Això està bé. El timó està lliure i funciona. Maletes. No portarem maletes, però és un vol. Vale. Això està encès. Vale. Això està adquirint no sé què. Vale. El que hem de fer ara és... Els tancs estan oberts. Tancs estan oberts. Tanquem la porta.
Obrim la finestra, assegurem la porta. Vale. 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 Vale, això està bé. A veure. El compàs 91, això que està marcant. 91. A veure, 91. Això de marcar 91. 191. Cap a l'altra banda. Està bé, són 80. Perfecte. Vale, això, 191, cap a fora. Quina alçada estem aquí, aquest aeroport. Aquest aeroport. Vale, l'aeroport està... A veure... A 158. Ui, això està molt avant. 158. Per aquí està, 150. Va, més o menys, per aquí està. Vale. Això ho tenim. Portes tancades. Obrim les beacon lights. Beacon lights. I taxi, per exemple. Ja començarem a encendre. Vale. Posem una mica el gas a fons. Mescla a fondo. Una mica de pas. Això, encesa. Vale. Això, ara tenim... això... Ara, primer el... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, posem la bomba de combustible, vinga, i ara li fotem aquí les bugies, els magnetos, i a veure si tenim sort. Però està posat el fenomen. Pues l'hem eixat davant. Això el freno està posat. No està posat el freno, segur. Ah, sí que està posat. Va, doncs ara ens tenim al davant. Ara.
tot cap enfora. Opa! Què fa? Quin puto desastre. Hòstia. T'avió és tan complicat. Bé. A veure si les engega perquè després de tota aquesta tonteria. Vale, vinga. Està posat el frenó? No, ara sí. Bé, va, no tenim, mira, a veure. Tot està bé. Però vinga. Vinga, doncs vinga, posem un cas. Això un cas. Un pas. Ja està, vale. Vinga. Aquí les finestres. Vinga, va. Va. Taxi. Sense taxi. Posades. Joder, aquesta guioneta és... Posem una flap. Va sortir a mitja pista perquè a veure, tampoc cal aquí. A mitja pista aquí tampoc. Amunt. Flaps amunt. Fa una mica. Traiem una mica, si no sé això se'ns cremarà. Tengo que agafar una mica de bo. Doncs vinga, a veure si trobem aquests.
Això és el primer volcà. La pista també no ha sortit. Ara podem fer un vol casant prop dels Moais. Són les figures aquestes de pedra que hi ha aquí a l'illa de Pasqua. És verd, això de Pasqua. No sé que plou molt. Mira, aquí hi ha uns. Aquí hi ha uns altres. Una mica... Mira, aquí n'hi ha dos més. Tres més. Oh, està ple, També n'hi ha un parell més. Un altre. Encara de Moais.
Que calmat és això. No es veuen onades, eh? Cuidats. Es van veure des de ben a prop. Ho pujarà un turonetet. Hòstia, que van molt de pressa.
Bé, ja els hem vist una mica els moais. Ens anem una mica a buscar l'aeroport. A veure què hi havia. A veure, a prop d'aquí hi havia VL3. No sé què tipus d'avió és això. Com està pujant com un coet, també t'ho dic. Bueno, està en 1200. Origineta, però no. Estem aquí xinutxant-ho. Aquesta està allà. Aquesta és una altra d'aterratge.
Joder, vaya targetxa, per Déu. Oh! Joder. Massa de pressa. Bueno, ara vaig... Ben en cua, però bueno. I llavors no va, perquè això, els frenos aquests no frenen. Estic fotut els... Joder. Això no frena ni de conya. Els frenos estan trencats. Hòstia, anem bé. El motor. Bueno. Fet la volta, però vaja. Ens hem estrellat de miracle. És que t'ha vist molt l'oxigen. Anem sense frenos.
Bueno. Pues el vol fins aquí. Bueno, això. No vaig suportar ni... Quin desastre. Bueno, ho deixem aquí. Deixem estaret de miracle. I hem deixat el vi al mig de la pista, però bueno, vinga. Que vagi bé. Vinga, adeu.